El xef Jordi Herrera va fundar l'any 2003 el seu restaurant Manairó a pocs metres de la Monumental de Barcelona. El 2008 el Manairó ja tenia una estrella Michelin. El seu restaurant és un espai tranquil, sobri i sofisticat, on els comensals troben molta creativitat, un tracte pròxim i moltes sorpreses al plat. I no pot faltar, clar, vi català. Preparant una mica aquesta conversa i repassant el que han dit de tu molts crítics, hem trobat uns quants adjectius que reconeixeràs que eren molt prometedors. Creatiu, inquiet, artista, valent, fins i tot hi ha qui diu que estàs una mica boig. Tot això descriu la teva cuina? Tot això descriu el Manairó? Evidentment. O sigui, la cuina no és més que el reflex de la personalitat d'un cuiner. Si no és cuina, és una altra cosa, és donar de menjar, saps? O sigui, aquí les coses van així. Sí, reconec aquests adjectius, m'agraden i, bueno, sí, la meva cuina és així, és esboixarrada, és valenta. Jo la definiria en global com a molt personal. O sigui, el que passa aquí agradarà o no, però si t'agrada, t'agrada molt, perquè és autèntica, saps? Explica'ns una mica què és el Manairó. I d'on ve aquest nom? Perquè és un nom més que té llegenda. Bueno, Manairó, els Manairons són uns éssers mitològics del Pirineu, que jo vaig conèixer a través d'un llibre del Pep Coll, que es diu Muntanyes maleïdes, que em va semblar un exercici d'intel·ligència bestial, el d'aquest home, no? I perquè, bueno, primer t'explica una miqueta quines són les arrels, els fundaments etnogràfics i sociològics de les llegendes del Pirineu i després t'explica unes quantes llegendes, de tal forma que tu pots comprendre perfectament com utilitzaven aquestes llegendes per transmetre cultura, per fer negoci, per moltíssimes coses, no? Aleshores van haver-hi uns que em van agradar moltíssim, que eren els Manairons, que eren molt treballadors, molt travelles, i si se t'escapaven del canut on vivien et feien moltes tostades. I vaig trucar al Pep, em vaig presentar i vaig dir, oita, estic muntant un restaurant, li vull ficar Manairó, et semblaria bé, tal i qual? I em va escriure un conte del Manairó cuiner que es va escapar del canut i va vindre a Barcelona a muntar un restaurant. I li deien Jordi. Li deien Jordi, justament, i jo aprofitava per fer dormir els nens cada dia quan eren petits explicant-li un conte dels Manairons. Què trobarem quan venim a disfrutar al Manairó? Doncs jo crec que força i personalitat, saps? O sigui, evidentment que es menja bé, que es menja bo, això amb aquest tipus de restaurants ja no té gràcia. Sí que té gràcia, però ho donem per descomptat, per una forma, no? Aquí hi ha plats que són molt atrevits, hi ha plats que són molt radicals, fins i tot la decoració és molt personal, en fi, personalitat. Sempre anirem a parlar al mateix lloc. Bueno, és sens dubte un denominador comú important i segurament enllaça també amb un debat que existeix en el sector del vi, sobre elaboracions més creatives en el món del vi, també sobre la necessitat d'innovar, d'experimentar o de seguir processos més tradicionals, segurament enllaça també amb un debat que existeix en el món de la cuina. És tot compatible o s'ha de triar? Sí, és absolutament compatible i es retroalimenta. O sigui, jo soc radical en la mesura que hi hagi un altre cuiner a l'altra punta del món que sigui conservador i tal i qual, no? És una miqueta la teoria quàntica del que és la gastronomia, no? La creativitat lliga, sens dubte, també amb moltes experiències que estàs acumulant, lligant cuina i art, que a més és un binomi que a la Llao Catalunya ens encanta. Estem també experimentant en aquests maridatges amb experiències culturals, artístiques. En coneixem alguna de les teves, l'exposició El viatge circular, per exemple, que havies fet a Barcelona, si ens vols explicar una mica, però m'agradaria molt que ens expliquessis també d'on venen aquesta necessitat d'unir cuina, unir art, i com que sé, a més, que tens més coses al cap, si ens vols fer res, un aperitiu, una entradeta. Aviam, mira, aquí des que vam obrir el restaurant, tot vaig voler que estigués fet a mà. Des dels plats, els va dissenyar una amiga, la Rosa, les cartes les fa ella a mà, des de la decoració, les taules, els quadres que va pintar el Miquel, tot està fet a mà. Vull que sigui un joc diferent, un joc amb força.
El tema de l'art a la cuina, va haver-hi aquell debat, evidentment, va haver-hi encara hi ha, el debat de si és art o què és la cuina i tal i qual. I jo sóc una persona que tinc la necessitat de donar explicacions a les coses, encara que només siguin per mi. Si jo la dono per bona, a mi ja em serveix i ja em fa continuar, si m'he explicat. Aleshores jo vaig arribar a la conclusió que el dia que estàs a la cuina, entres a la càmera, obres la nevera i dius, agafes això, allò cuines, diguem-ne, personalment des del cor, allò és art, però allò passa una vegada. Aquell plat ha passat una vegada, després ja és, diguem-ne, artesania, però d'una altra forma, ja és la forma de representar-ho d'una forma, doncs, seguida i comercial. Però allò és art, per tant, la cuina té una part artística importantíssima, i maridar això ha sigut unes coses que a mi m'han fet molt feliç. Jo tinc amics que són escultors, són pintors, són dissenyadors, i a vegades s'han quedat i em dit, escolta'm, jo presento la meva obra i aviam què cuines. M'ho he passat pipa, però pipa. Ara parlaves una mica també de l'interactuació del comensal, no? Durant tot aquest... gairebé espectacle, no sé si em permets dir-li espectacle, no? Quan estan disfrutant també d'un menú que els hi prepareu, una cosa... Si un espectacle considerem una cosa que passa i que es fa entre tots, cadascú... Una experiència, sí. Quin és el paper que li demanes al comensal? El paper que li demano al comensal és que vingui a disfrutar, que s'ho vingui a passar pipa i que vingui predisposat amb el cap obert i ja està. Et preguntava una mica sobre el paper del comensal. Des del sector del vi hi ha una inquietud important sobre la necessitat que sigui el consumidor final qui demani més presència de vi català, sobretot en restauració de Barcelona, quan es debat aquest tema. No sé si li estem demanant una responsabilitat important. Com veus? Els vostres clients demanen vi català? Creus que realment falta vi català a les cartes de la restauració de Barcelona? A més, t'ho demano ja no només com a xef del Menairó i com un cuiner amb tan bona reputació, sinó també com a professor, exprofessor del FET. Sí. Jo crec que els restaurants tenen que tindre la carta de vi que ells creguin convenient que tenen que tindre segons la seva oferta gastronòmica. Evidentment, quan més capacitat econòmica té el restaurant, la carta pot ser més àmplia i pots cobrir més expectatives. Però la carta de vi sempre té que estar vinculada d'una forma o altra a l'oferta gastronòmica. T'explico això perquè jo xicament, si jo soc català, jo cuino en català, els vins que a mi em donen per maridar són catalans, però també puc pensar perfectament en una botifarra en seques, amb un vi d'Aragó que és extraordinari, amb un Ribera del Duero que tenim que és una autèntica passada amb vins del Nou Món, o sigui, el que sigui. Sí que evidentment per personalitat, jo tiraré més dels vins que conec i dels vins que són d'allí, perquè també quan te'n vas de viatge, te'n vas a fer, jo què sé, muntanya, o te'n vas a fer una excursió per allà, veus una vinya, hòstia, em seguia que no sé què, ho vaig a veure, coneixes el senyor, i trobes cada joia boníssima, boníssima. Nosaltres aquí tenim dos vins de la Terra Alta, un blanc i un negre, que són nostres, que és només, i un cava també, que són nostres, que són excepcionals aquests vins. Saps? O sigui que sí, que jo crec que té que anar pujant, però el que no podem fer és tancar-nos en la nostra forma de veure les coses i en la nostra personalitat. El client us demana, quan demanen sobre vins, heu notat canvis en la demanda? No, home, cada vegada hi ha més, perquè cada vegada també s'han ficat més les piles. O sigui, abans hi havia un nivell qualitatiu no tant en el caldo, en el vi concretament, sinó en la comercialització, en el posicionament en el mercat dels vins de Catalunya, amb bèsties com eren Rioja, Ribera del Duero, d'això era un altre món. Ara cada vegada hi ha més, està més equilibrat el tema. Abans parlar també de la teva experiència com a professor del FET. Segur que la formació dels professionals que han d'arribar és important, ja no només pel sector del vi, per tot el sector en global.
Creus que el sector està fent els deures de despertar el seu interès sobre el vi que s'està elaborant al país? I ficaria un aprovadillo d'aquells de professor bon rotllo, saps? O sigui, jo crec que sí, que s'estan fent moltes coses, però jo crec que es treguerà molt més enllà. O sigui, que els alumnes tenen que sortir amb moltíssima més xispa, moltíssima més ganes de fer coses, tot i que entenc perfectament que surten amb una edat amb la que no estic d'acord que surtin. O sigui, segurament no és el tema de les escoles, és el tema més d'ensenyament o de lo que és considerat o de com estan considerats els estudis de cuina i d'enologia a Barcelona o a Catalunya. Jo crec que tenen que sortir més grans i molt més preparats. Més madurs. Més madurs, evidentment. Això em diu una mica, durant el qüestionari ens deixaves un interrogant i una pregunta a la punta de la llengua sobre l'enfoc de la gastronomia a la nostra societat, no? Reivindicaves un nou enfoc i jo ara et demano que ens desenvolupis una mica aquesta idea. Quin és l'enfoc que creus que s'està tenint ara i quin seria el convenient, no? Quins canvis necessitem? Jo crec que la gastronomia, evidentment, evoluciona com evoluciona la societat. I nosaltres som una societat que per X, en 40 anys hem passat de ser una dictadura tremenda i una societat basada en l'estructura familiar a ser una societat basada en l'individu i en la feina i tal. Aleshores, això és molt difícil de pair per la gastronomia, és absolutament complicat assumir aquesta revolució que ha sigut passada cada dia a sopar a casa, el sopar el fa la iaia o la mama i el papa ve cansat perquè treballa a 2 puestos i tal i qual, i aquesta cultura de taula avui dia és complicada i això em fa patir. Em fa patir, perquè sí, tenim els millors cuiners del món, tenim una potència gastronòmica aquí tremenda, però és que el problema que jo veig és que amb la revolució que hi ha hagut a la cuina, amb la gran revolució gastronòmica que hi ha hagut a la cuina catalana a nivell mundial, el tema de les espumes i tal i qual, em sembla genial. El problema que jo veig és que no faig, que d'aquí uns anys no facin espumes de ketchup si les tindrien que fer de sofregit. No sé si m'he explicat. Sí, i tant, sí. Saps? O sigui, jo crec que van per aquí els tiros. El valor una mica de la taula del cada dia. Sí, l'evolució, hòstia, un restaurant evolutiu, aquí teniu un, no sé si li fotem canya a nosaltres amb això, però jo crec que no es pot perdre mai la tradició. Què passa? Què faríem sense mant tomàquet? Jordi, abans d'acabar, una recomanació per qui vulgui disfrutar del Meneiró i, no sé, gairebé et diria una invitació. Què li recomanaries? Com convenceries algú perquè vingués a viure l'experiència del Meneiró? Bueno, que és absolutament diferent. O sigui, és un restaurant... Jo intento que cada dia estic més convençut que ho estem aconseguit i que cada dia vull anar-me més pel meu camí. Ho tinc molt clar. O sigui, és una experiència absolutament diferent, un ambient diferent, uns plats diferents, una forma de servir diferent. Sí, sí. Subtitularia personalitat. Sí, jo crec que sí. Gràcies, Jordi. El vi per mi és... És una part importantíssima de la nostra cultura, forma part de la terra, del paisatge, del clima. I és allò que ens ajuda moltíssim a descobrir part de la forma de ser d'un poble amb un àpat. Quan te'n vas de viatge, t'agrada molt anar a provar què és el que mengen aquella gent, no? Igual m'has contestat una mica la segona. Què busques en un vi? Personalitat. Jo, tot el que és gastronomia, busco personalitat. O sigui, ja sabem que els vins que trobarem en un restaurant com aquest són bons, això ho sabem. Vull que siguin diferents, vull que facin referència al seu nom, que siguin propis, que siguin persones, entre cometes. Què busques en un maridatge? Música, tia. No vols que et digui, saps? O sigui, és com si estàs sentint un solo guapíssim de bateria i tal i qual, i entra la guitarra i dius, oh, doncs això. Un moment per tastar un vi. Tots. Des de festa amb els amics, de quan jugava a rugby tal i qual, que hi havia alguns que eren una miqueta més sofisticats que els altres, ens fotien vi i els altres veien cervesa, fins a, evidentment, qualsevol àpat, una tarda a casa veient la tele. Una vinya, un paisatge. Una vinya a la Costa Brava, les vinyes que es veuen a la Costa Brava. Un consell per aquella persona que tasta per primera vegada un vi. Que estigui despert. Que estigui despert
i que no pensi que és esnovisme, o sigui, saps? Allò de que li donen voltes a la copa i que oxigenen, tal i qual. I hi ha gent que no s'ho acaba de creure, no? Moltes vegades parles amb gent desgraciadament que et diu per mi un vi m'agrada o no m'agrada. Bueno, tio, doncs disfruta'l, clar. deixa'l. I per acabar un dubte que anem retornant en cada entrevista. Els joves tornaran a consumir vi Sí, canvia radicalment l'enfoc de la gastronomia dintre del que és la societat avui dia. És tot un repte, això. Bueno, és un repte, sí, però jo ho veig d'aquesta forma.